Jo sóc cuiner, estudia cuina, i he estat vivint 8 anys en León, després en el País Basc, i després torni ací a la terra i misqué la possibilitat de muntar un negoci d'hostaleria ací. Tot menjar d'endur, menjar caser, com si li donava al meu fill, pues, vendre-ho a la gent, en la possibilitat de coses noves, pues, cuina a baixa temperatura, envasat al buit, cosetes més innovadores.